També podria ser que les paraules no expressessin res i que les coses fossin elles mateixes les que ens venien a la boca des de fora, com un alè contrari o bé un glob invertit, i que sols elles, i no les paraules, expressessin horriblement i pacientment les paraules, com diria, mortes. Mortes les paraules, quedarien, talment el verb fecund, fet cos i fam de cos, només les coses. És a dir, la creació per la paraula. Per tant, la il·lusió d'aquestes coses, de les coses, com diria, mortes, creant la il·lusió de les paraules. També podria ser.